La situació que estem vivint ha posat més en relleu encara les mancances que tenim aquí. Una combinació de desinterès de fora i de desconnexió des de dins. I parlant de desconnexions, una d'elles, important, té relació amb el que es coneix com a digitalització. I això comprèn molts aspectes: l'abast i el retard de la fibra, la manca de coneixements i valoració de les possibilitats de les tecnologies digitals, l'absència d'un pla rector complet que lligui l'expansió d'aquestes en el futur del territori i les oportunitats tant socials com econòmiques que poden oferir les noves tecnologies. Un ciutadà que sàpiga que hi ha altres formes de que li arribi la seva internet i que aquestes formes són millors i per al poble i per a la societat, millors de les que potser ell coneix, no? Que no hi ha solament un model privat. I aquesta pedagogia s'ha de fer a diverses bandes, des del punt de vista de que al ciutadà que ho pugui reclamar, a l'Ajuntament que ens pugui facilitar a altres companyies desplegar fibra, a la Generalitat, o sigui, és una pedagogia a molts de nivells perquè al final tinguéssim una alternativa, diguéssim, social d'accés a internet. Seria una mica la conclusió nostra. És un tema també d'incentius. Tu, quan modeles un país, no, i estàs fent polítiques públiques, perquè al cap i a la fi tot això són polítiques públiques, si modeles un model de polítiques públiques on l'incentiu sigui privat, ja pots fer tota la transició que vulguis, que les empreses aprofitaran l'incentiu privat. Si fomentes un incentiu col·lectiu, doncs les empreses s'hauran d'adaptar i sortiran potser més cooperatives de la pesca, o hi haurà més treball a nivell públic, que potser és el que s'està fent ara una mica amb la Xoc i tal. Hi ha una frase de Ramon Roca, que l'he sentit dir, que és el president de la Fundació GICI, que promou el mateix que estem promovent nosaltres a nivell català, que va dir que el model alternatiu, nosaltres ens considerem aquí com a model alternatiu, però és que als països nòrdics el model alternatiu és el privat. O sigui, l'alternativa als països nòrdics és fer-ho privat, el normal és fer-ho comú. O sigui, aquí ens pensem que nosaltres som alternatius i som raros. No. Van ser ells els que van impulsar de forma, diguéssim, privada, però amb aquest sense ànim de lucre i amb aquest ànim de compartir, que la xarxa fos oberta. I això és l'objectiu, que la xarxa sigui oberta, i el model ja el trobarem dins de l'encaix legal que hi ha actualment. L'associació nostra tenim més de 1.000 socis ja fa temps. Ho hem viscut en el Covid. En el Covid penseu que toquem dos temes que van en paral·lel, el teleensenyament i el teletreball. I van en paral·lel perquè si el crió està a casa, tu has de treballar a casa. Llavors tu has de treballar a casa i damunt el crió has d'estudiar des de casa. O sigui, van juntes. Nosaltres l'experiència és positiva. O sigui, hem vist gent de llocs disseminats del nostre territori que en la pandèmia s'han ficat a internet per necessitat i gent que tenia vivendes de segona residència al nostre territori que arrel de la crisi ha treballat des d'aquí i m'ho sentit clar, que al final, gràcies a la connexió vostra, ja no cal tornar a Sabadell, casos reals de Masdenverge, del nostre territori. Gent que ha vingut a, no sé si al final acaba vivint, però que la seva segona residència s'ha convertit en el seu primer lloc i gent que està veient que una bona connexió pot retornar al territori. És increïble, vull dir, és cert. El coneixement en aquest tema és bàsic, perquè jo, per exemple, vaig començar com a reivindicació, no tinc internet a casa, em va fatal, no puc treballar. En el cas de la Palma, jo recordo quan jo anava a l'institut, ara uns 15 anys, que no se li podia demanar el mateix a la gent, o sigui, als xavals de la Palma, els professors no li podien demanar el mateix, perquè anaven amb internet de 56K, quan la resta de municipis, Flix i tal, anaven amb ADSL. Fa temps que potser no es treballa en aquesta idea, però és que fa 150 anys era el que ajudava els pobles a sobreviure. O sigui, hem de recuperar una mica aquesta iniciativa de que el poble, si no s'ajuntava i feia projectes comuns, no sobrevivia perquè no tenia el celler, perquè no tenia el molí. És això, és el mateix, no estem anant al món.